Esgotàvem un capital de desig. El que guanyàvem en intensitat física es perdia en l'escala del temps. Quan s'hagi posat la jaqueta, tot s'haurà acabat. A la primavera, la meva espera s'havia convertit en permanent i encara així, estava obsessionada amb el moment de després, el que se n'hauria anat. Vivia el plaer